Molt bon dia a tots i a totes. Avui vos volia ensenyar açò. Açò és el terme de Benicarló. Com podem veure, ben brut. D'on ve tota aquesta brutícia? D'on venen totes aquestes deixalles? Doncs tot això mos ve perquè les coses no es fan bé. I qui no les fa bé? Doncs bueno, sentint-ho molt, no ho fa bé la gent que està governant al municipi de Benicarló i al municipi de Penyíscola. Per què? Doncs mireu, això és el que dia rere dia veu tota la gent que passa per ací, per la ratlla del terme. Veu? Penyíscola no replega els seus residus i acaben venint volant a Benicarló. Això porto 2 anys i mig reclamant al nostre ajuntament que fique solució. I la resposta és que això pertany a Penyíscola. Vam veure una nota de premsa fa uns mesos dient que estaven ficant solució, que anaven a ficar solució. Doncs bé, la solució, com podeu veure, és que el nostre terme cada dia està més brut i que ningú fa res per solucionar-ho. Des de Compromís Benicarló demanen, com no pot ser d'una altra manera, que fiquen solució a aquest gran desastre.